La llar Sant Joan de Déu de Manresa, gestionada per la Fundació Germà Tomàs Canet de l'Orde Hospitalari de Sant Joan de Déu, va atendre al llarg del 2020 un total de 865 persones que es troben en situació de vulnerabilitat. D'elles, pràcticament la meitat, 397 usuaris, van fer servir el servei de dutxes i bugaderia social. Segons dades de la Fundació Germà Tomàs Canet, durant el 2020 es van fer un total de 2.430 dutxes, una mitjana de 24 dutxes cada dia que el servei va estar obert, comptant que està obert dues tardes i un matí a la setmana. Per la seva part, el Centre Residencial d'Emergències Socials, pensat per cobrir temporalment les necessitats bàsiques de famílies i persones que s'han trobat sense llar de manera sobrevinguda, va atendre 42 usuaris. 20 van ser homes, 10 dones i 12 menors d'edat, amb una mitjana d'edat de 35 anys i una durada mitjana de l'estada de 53 dies. En paral·lel, el programa d'acollida de persones refugiades va acollir 426 persones sol·licitants d'asil. La llar s'ubica a l'antic edifici de les Germanetes dels Pobres. Els principals països d'origen van ser Colòmbia, amb 46 persones, Hondures, amb 24, Veneçuela, amb 23, El Salvador, amb 17 i Geòrgia, amb 16. Segons les dades de la Fundació, 2 de cada 5 persones ateses tenia menys de 17 anys i un 66% estava en la franja d'entre 18 i 30 anys.